primer lloc, jo crec que un apartat que seria la gran necessitat que tenim també de que professorat i en aquest cas educadors en general puguin alfabetitzar-se amb totes les qüestions que tenen a veure amb les dades. En segon lloc, jo diria que tenim un gran repte, o almenys a mi m'interpel·la molt com a docent, com a mestre que soc, sobre el fet de revitalitzar i ressignificar la presència. És a dir, què és allò que jo he de fer a classe? I què és allò que jo he de fer a classe en presència d'aquestes eines tecnològiques tan potents? Tercer gran repte, amb tot el que seria el fet de com aquestes màquines intel·ligents o eines tecnològiques intel·ligents ens poden ajudar a les nostres feines per dedicar-nos a allò que nosaltres podem potenciar molt més de cara a l'acompanyament humà i de cara a l'acompanyament dels nostres alumnes. I per últim, el quart té molt a veure amb la vessant, diguéssim, com et deia abans, la vessant ètica o la vessant del pensament crític. És a dir, que qüestionem tot allò que utilitzem a nivell tecnològic, convertir-nos una mica en qüestionadors de tot allò que tenim al nostre voltant. Els docents necessitem preparar-nos emocionalment per tot el que ve, o sigui, per tot aquest context que tenim al nostre voltant i per tot allò que vindrà. És a dir, ser capaços de tenir aquesta flexibilitat mental i grans dosis de reserva emocional de la que parla en Yuval Noah Harari per ser capaços d'aprendre, desaprendre, reaprendre i, per tant, és a dir, flexibilitat, tenir molta capacitat de flexibilització. Jo crec que probablement els reptes prioritaris tenen a veure amb aquestes qüestions de les soft skills, de la presa de decisions, del treball en equip, de la resolució de problemes. Per tant, com podem, en aquest cas, ajudar a aquests alumnes a que es liderin també a si mateixos, que es autorregulin, que siguin capaços d'autorregular-se, de conèixer-se a si mateixos. Aquí hi ha tot un seguit de recursos que la tecnologia jo crec que ens pot ajudar molt a l'hora, en aquest cas, en aquest sentit, fer la planificació i el disseny del que podria ser la nostra feina docent. I ja no només això, sinó jo crec que també, fins i tot, de que puguem treballar més de manera col·laborativa amb altres docents, i no només amb altres docents, sinó també amb altres escoles, i també crear projectes de complicitat. En aquest sentit, haurem de ser molt creatius. En el fons, la tecnologia només fa que posar-nos com un mirall al davant perquè siguem capaços de tornar a pensar un altre cop com i de quina manera podem estar o podem ser mestres. La primera és que no hagi de ser una qüestió completament excepcional, sinó que sigui una cosa quotidiana, que sigui invisible, que no ens faci por, per tant, que esdevingui una tasca més. I que la puguem hibridar. Crec que el que seria més saludable també és que la tecnologia estigui present en totes i cadascuna de les matèries o assignatures o projectes que nosaltres estiguem treballant. Per tant, jo abogaria, en aquest cas, per una complementarietat. Una com a objecte d'estudi i l'altra que és aprendre amb la tecnologia. Però, sobretot, el que és més important és que fem pensar en aquest cas l'alumnat. En aquests moments, bona part de les nostres interaccions no només són personals, sinó també són tecnològiques. Per tant, caldrà també dedicar un espai per poder reflexionar. Jo diria que, sobretot, la tecnologia a l'escola ha d'estar al servei de. És un tema d'estar al servei de. I quan dic que ha d'estar al servei de, vol dir del propi projecte educatiu de centre. Per tant, el que és molt important és que tinguem clar a on volem anar. En segon lloc, jo crec que hi ha una qüestió que té molt a veure també amb fer participar els alumnes al voltant de tot això. Per tant, qualsevol decisió crec que ha de ser col·legiada. I col·legiada vol dir que ha de ser pactada també amb els propis alumnes. I en tercer lloc, crec que les famílies les hem de cuidar. I quan les hem de cuidar vol dir que ha d'haver un diàleg molt estret entre la família i l'escola, que hi hagi una certa coherència. I, per últim, aquí, sobretot, crec que cal un gran lideratge. Quan parlo de lideratge, vol dir que hi hagi, repeteixo, un projecte
digital de centre, amb una estratègia digital de centre, però crec que és important tenir-ho present i això es lidera. I es lidera vol dir que es preveu, s'anticipa i s'acompanya tant a famílies com a professorat i sobretot en aquest cas també l'alumnat. Crec que és molt interessant que es pugui treballar a les escoles des d'una perspectiva STEM, no? És a dir, des d'una perspectiva de projectes STEM, en el que probablement el pensament computacional i la intel·ligència artificial queden completament integrades en projectes en el que es treballa la ciència, la matemàtica, en aquest cas doncs l'enginyeria, l'art. Jo crec que és interessant, sobretot perquè ens ajuda molt a que infants i adolescents, sobretot, entenguin què vol dir treballar amb màquines, que entenguin el llenguatge de les màquines. I això és molt bonic, perquè desperta la curiositat per aprendre i sobretot pel saber, no?